dia a tothom, som la Nadir Peresini, creadora del projecte Des de dins del quadre, el qual vos volia explicar avui. Fa aproximadament un any que estic fent feina en aquest projecte tan preciós i el vaig estrenar al Museu d'Art Contemporani de Madrid i l'estic itinerant per tot Espanya. Ara, justament, dia 27 i 28 de març, l'havien de fer al Museu de Mallorca, però malauradament, amb tota aquesta situació de confinament, ho hem hagut d'ajornar. Però vos volia convidar a escoltar i a sentir de què va un poc el projecte per tal de quan el puguem fer, que vos apunteu, perquè és una activitat molt enriquidora i, a més, és totalment pública i gratuïta i oberta a tothom. El projecte el que pretén de qualque manera és sentir a la nostra pell un museu i fer tot un procés creatiu a partir de la matèria prima que té aquest museu, ja sigui escultura, obra plàstica, obra gràfica, fotografia, tapissos, retaules, el que sigui. El més important és el procés, d'acord? El procés que fa cadascú. Juntant un grup d'unes 20 persones i aquestes persones fan una visita guiada per l'espai, en aquest cas seria el Museu de Mallorca. Fan una visita guiada i després d'aquesta visita guiada jugam a una sèrie de dinàmiques, d'expressions corporals, de teatre, de veu, de respiració, per tal que cadascun, de manera lliure, se vinculi amb una obra concreta. Doncs mira, a mi m'ha cridat l'atenció aquesta peça, aquesta escultura, i m'he vinculat amb ella, amb aquesta altra, tal. Després fem una sèrie de dinàmiques, perquè clar, no ho puc revelar tot, heu de venir, i a partir d'aquestes dinàmiques fem una traslació de lo que significa emocionalment per vosaltres aquesta peça a un paper. Després d'això ens hem de posar d'acord en equips per fer equips de 4 persones, argumentant per què la teva peça és la més potent, la més impactant, i a partir d'aquí fem amb noves tecnologies, amb unes tablets o uns telèfons mòbils o el que tinguem a mà, una petita recerca per internet del moviment artístic, de l'obra concreta, com ha arribat aquesta peça en el Museu de Mallorca, tot això que puguem recopilar. A partir d'aquí fem uns jocs de creació de personatges i creació d'històries i hem de preparar una petita escena teatral que tingui com a punt de partida el que ens transmet aquesta obra. No hem de fer exactament el que va pintar Miró i el que significa, sinó que anem un poquet més enllà. I després d'aquestes peces teatrals, la mostrarem a la resta de grup, cadascú també té una missió i hem d'anar fent fotos i vídeos, perquè després de tot això jo faré un muntatge de minut i mig que vos regalaré i així tenim un petit obsequi de regal del taller i de l'experiència, com un record, i finalment, passat totes les fases, perquè són 6 hores de fer feina creativa constant, fem una posada en comú de totes les experiències, de tots els vincles que hem fet i de tot el viatge, perquè al final no deixa de ser un viatge del seu museu i un viatge diferent. Un viatge a un museu allà on podem cantar, podem ballar, podem cridar i ens podem expressar d'una manera que normalment als museus no ens deixen. Bé, espero que vos hagi agradat aquesta explicació i ens veiem aviat. Una ferrada a tothom. Gràcies.